no? Sí, però el que passa és que són jugadors que no n'hi ha gaires com ell i realment doncs, costa retenir un jugador com aquest. Algunes de les accions del partit. D'aquesta manera s'avançava en el marcador. Cacau pel conjunt del Bragança. Minuts 5 i mig de la primera meitat. La cosa es complicava per l'equip català. Lluís Gil defensava les seves opcions. Aleix Estanella tenia aquesta primera oportunitat i poc després, amb l'entrada d'aquest home, Joan Feixas, ha arribat l'empat a un. Li trenca la cintura. Compte quants gols intervé Sergio Silva de manera equivocada. Exacte, per això és el que estàvem dient tot el partit. El tenien que treure d'allà i a sobre, doncs, quan l'han tret i l'última jugada, sobretot l'última, ha sigut la que era el seu, que ja era difícil entrar, doncs a l'Aleix l'ha tocada i ha fet el 4-3 definitiu. A mesura que avançaven els minuts, cada cop tenien més protagonisme els porters de tots els conjunts. Oviedo ha mantingut viu el Bragança en els últims 10 minuts amb la pressió del Noia. I la sorpresa ha estat que en la segona meitat, quan semblava que podia començar a desequilibrar el partit, l'equip de Ferran López, el conjunt de la Bragança, amb un Cacau inspiradíssim. Jo crec que és dels partits més inspirats que he vist a Cacau. També, per un jugador, és doblement frustrant perdre una final, perquè quan marques 3 gols en una final i acabes perdent, ningú se n'en recorda. Aquí veiem la falta, el penal. El penal aquest, als últims segons, que Silva li deia, sí, sí, ho has vist clar, no? Li deia l'àrbitre. I en l'inici de la segona meitat han arribat els gols. Mira, que ja li havia guanyat la posició a l'Aleix Estrella. Ja estava avisant, sempre l'Aleix és un jugador que guanya molt bé la posició en el defensor i sempre aquí, sempre està aquí la guerra, com cada vegada té, sempre està allà. Aquesta pressió insistent que dèiem, però de cop i volta, amb un parell de minuts, Cacau, dos cops de geni, li han servit per capgirar el partit al Bragança. Aquest és el primer, desviant la bola en una acció semblant després a la del 4-3 definitiu. I pot després el mateix Cacau, des d'aquesta cantonada de l'àrea, amb un Lluís Gil tapat, col·locava el 3-1. Ho dèiem aleshores, quedaven 19 minuts, quedaven moltíssim temps i hi havia oportunitats de reaccionar. No ha fet a la primera perquè Mitjans no ha aconseguit transformar aquesta pena màxima. Veient un ampli resum de tot el que ha estat el partit per aquells que vulguin recrear-se amb el patiment i la lluita que ha hagut de protagonitzar el Noia. I aquí per mi ha sigut el clau, aquest paradón de Luisín en el Cacau, que hagués sigut el 4-1 i hagués sigut definitiu. Per Bargalló, passada endarrere, Oviedo, que ha tingut un treball extraordinari, però en aquesta repetició de la jugada, aquesta és l'acció del 3-2. De l'Aleix. L'Aleix Esteller. Dos gols. Mitja volta de Gil, aquí venen el recital d'aturades de d'Oviedo. Julià, aquí. Fent el 3-3, aquesta oportunitat és Cacau, no Matia Coco, que arribava tard a tapar el llançament de Julià. I ara ens queda veure els últims instants. El definitiu. El gol definitiu. Acomiadarem el partit, així que veiem el gol definitiu que ha donat la victòria. Un gol que, sense cap mena de dubte, passarà a la història del Noia Freixenet, perquè és un gol d'un jugador de la casa, Aleix Esteller, aquest que veiem, que ha donat la victòria en aquesta Copa de les Serps al conjunt del Noia. Doncs això ha estat tot. Un plaer, Jordi Camps. Igualment. Felicitem des d'aquí els aficionats del Noia Freixenet per aquesta gran victòria que ha aconseguit.